Jo per primera vegada, jo m'he trobat en molts casos estranys, però per primera vegada farem un assaig en públic. No, és que vam mirar uns temes i ara en tocarem uns altres, dic així. Vam mirar els genitos negros, no sé. Al papa li agradava el matxí, clar. Sí, li agradava el matxí. Tota la vida no estaria cantiu o no sé què. I, bueno, llavors resulta que ni un ni l'altre tocarem. Camino Verde, que no l'hem assajat, però està ben llençat. Marecita, que tampoc... També li agrada molt, però jo no sé si me'l sé del tot. Bueno, ja, almenys, el que li dic és res, que li dic és res. I després que nadie sepa ni sofrir... Si passen coses, després un concert de maco que fer, tan ben muntat, i tan correcte, i tan perfecte, doncs no sé, una mena de... Havia de dir-ho, no tenim res a assajar. Però bueno, la cosa està com que estem entre amics. Si passa alguna cosa, demà ensajarem. Si pot ser, m'ho vull tot. Hem de caber tots dos aquí, eh? Hem de caber.
només el sabem nosaltres. Sí. Però demà potser ho posarem a les 7 del matí, a les 7. Doncs això, moltes gràcies a tots. Molt bé, molt bé. I acabem amb aquesta. Thank you.